La 56a edició de la Volta Ciclista a la província de Tarragona ha tancat la seva última etapa amb sortida i arribada a Reus. La cursa s'ha disputat en 3 etapes amb un recorregut total de 197 quilòmetres i una altitud màxima de la Mussara. El tram més dur ha estat el que ha sortit des de la capital del Baix Camp, diumenge, amb 90 quilòmetres. Els ciclistes han anat cap a Nulles per després seguir cap a Valls, al Cuber i pujar cap a l'Albiol. Faig regularment el campionat de veterans i bueno, aquesta volta doncs, està bé, 2 dies seguits, 3 proves i bueno, és... Aprofitem així el cap de setmana i bueno, ho fem tot. Avui el port aquest és bastant llarg i hi ha poques curses així de veterans que tinguin ports tan llargs i bueno, és un repte, el port d'avui és un repte, però bueno. Sí, és una, com una tradició i bueno, està ben muntada, és bonita i bueno, i això, i a disfrutar, que és de lo que se trata. Aquesta prova ciclista és la més antiga que es corre a l'estat espanyol i la tercera cursa per etapes més antiga del món després del Tour de França i la Volta a Bèlgica. Es tracta d'una cita que molts ciclistes tenen marcada al calendari. Enguany la calor ha estat una de les protagonistes, però no ha estat un impediment per aconseguir les fites dels ciclistes. Pues ayer bien, pero mucha calor, porque era un poquillo a las 4, fue tarde, pero bien. Tinc l'esperança que em surti bastant bé, a veure si... Potser els primers no els puc aguantar, però a veure si podem aguantar amb un grupet, amb el segon grupet, potser, i bueno... I aquí a veure si podem fer-nos, entre els 15 primers o així. La prova ha agrupat 250 ciclistes de tot l'estat espanyol provinents de 22 equips. A més, la primera etapa ha puntuat pel campionat de Catalunya de contrarrellotge.